Pneumàtic Soler. Reparació i venda de pneumàtics, equilibrats, alineats i mecànica ràpida. Canvis d'oli i revisions. Ara també servei per a motocicletes. Situats a la plaça Esport sense número de Sant Andreu de la Barca, al costat del poliesportiu 11 de setembre. Qualitat i servei per una conducció segura. S'acosta una de les dates més esperades pel jovent de Sant Andreu de la Barca, la nit més terrorífica de l'any. S'acosta al passatge del terror i amb novetats importants a l'edició d'enguany. Ens ho explica el regidor de Joventut, Juan Pablo Beas. Doncs aquest any el tema del passatge del terror és una boda sagnant. La temàtica es tria d'una forma absolutament lliure per part dels col·laboradors, que són els que tiren endavant la nit del terror, el passatge del terror. Un tema que donarà per molt terror. I han triat aquesta versió que esperem que sigui també divertida i terrorífica al mateix temps. Hem pensat que havíem de canviar, de buscar nous espais per donar-li més importància i també per sorprendre, no? Perquè si fas sempre el mateix joc, la gent ja comença a ser previsible. Per tant, l'hem traslladat al Teatre Núria Espert. I per què s'ha escollit aquesta ubicació? Perquè ens donava la possibilitat d'oferir un nou espai. Per tant, la gent, com serà la primera vegada que entrarà en aquest passatge del terror al teatre, anirà més perduda que mai. Per tant, les sorpreses poden tenir més efectivitat. En total, més de 60 voluntaris són els que treballaran per fer que Sant Andreu de la Barca visqui el... I es farà el divendres 30 d'octubre a les 11 de la nit. La nit més terrorífica de l'any.